I aquest és el nou aspecte d'una de les entrades al túnel de Sóller. Operaris del Consell de Mallorca han retirat avui de matí les cabines de l'antic peatge rescatat a finals de desembre passat. La transformació d'aquest indre, però, no finalitza aquí. La següent passa serà esbocar-hi la coberta. Fonts del Consell han confirmat a IB3 Notícies que ja estan redactant el projecte d'obra.